És moment de parlar de música, però d'un estil diferent del que ens ha presentat el nostre company David Fernández ara fa uns moments. Avui coneixerem el director artístic i musical de l'orquestra de l'URB, amb Miquel Massana i Cogol. Benvingut a Carrer Major. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me. Sentíem aquesta música, no? Tan suau, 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 que quasi bé semblava que no hi havia res. Però clar, ara ve, suposo, ara ve la teca, no? Sí, sí, sí. De fet, això és la tercera sinfonia de Saint-Saëns, que és una de les peces que interpretarem al concert. Justament aquest fragment no, perquè és el fragment inicial i és una sinfonia molt llarga, però interpretarem el segon i el quart moviment, que són els que porten orgue, que de fet això va al concert, d'una orquestra i d'un orgue. Correcte. Comencem una miqueta, si vols, emmarcant doncs, aquesta orquestra de la URB. Tu ets el seu director de fa 3 anys, diria, després d'haver-ne passat 4. Explica'ns com és aquesta orquestra, quants anys de vida té. Doncs mira, l'Orquestra Universitat fa un parell d'anys, en vam celebrar el 20è aniversari, per tant va néixer el curs 99-2000. Primer era un petit grup instrumental, de fet l'orquestra es deia Orquestra 16-21, amb una mica amb la intenció de una mica experimental, no? De tocar tots els repertoris, sobretot del Renaixement, també del segle XXI, una mica, exacte, amb aquesta visió experimental. A partir de llavors, després van venir 2 directors més, el Tomàs Grau primer i el Marcel Ortega després, i l'orquestra es va anar convertint progressivament ja en una orquestra simfònica, com a tal, és a dir, amb tots els grups instrumentals, fins a avui que tenim una orquestra de gairebé, sense gairebé, 60 músics. Uh-huh, uh-huh. 60 músics i des del 1999, que ja són 23 anys. Podríem Correcte. Dir que l'orquestra de l'URB ja està consolidada. Sí, jo crec que sense cap mena de dubte és una de les orquestres, de fet, està consolidada aquí al nostre territori, però també a nivell català, a nivell estatal, és una de les orquestres universitàries més potents que tenim, no? I ens sentim molt orgullosos i ens l'estimem molt. Sí, sí. L'URB té com 3 pilars, no? Relacionats amb la música. Hi ha la coral, hi ha l'orquestra, hi ha l'Orfeo. Fes-nos un tastet d'aquest món, perquè els que ja no anem a la universitat ni hi anirem, això no ho hem viscut, no? Bueno, els que no hi aneu ni anireu, també teniu l'oportunitat de venir-hi, perquè només com a recordatori, l'orquestra, la coral i de l'Orfeo estan oberts sobretot a estudiants i exestudiants, però també estan oberts a tothom que tingui coneixements musicals i que vulgui compartir una estona d'assaig, una estona de música i al final una estona social, no? que és el que aquestes formacions també tenen un pes important. Bé, doncs això, l'estructura és aquesta. Tenim la coral, tenim l'orquestra i també tenim l'Orfeo, que es complementen, no? a molts nivells. La coral és una formació, de fet és la primera formació que va néixer dins l'aula de música de la universitat, és una formació que té 30 anys, quan ells celebraven el 30è aniversari, nosaltres celebràvem el 20è, i és una formació amb una trajectòria molt gran, no? Ha actuat en moltes sales, ha guanyat diferents concursos, ha sigut la coral moltes vegades de l'OBC, de molt gran quantitat d'orquestres, i també amb l'orquestra de la universitat hem realitzat moltes col·laboracions dins el marc doncs, de l'aula de música de la universitat. Fins al punt de que fa poc, de fet, vam presentar un treball, un enregistrament d'una obra que vam encarregar i la vam interpretar conjuntament. O sigui que es fan molts projectes també interrelacionats dins de la mateixa aula de música. Tu has comentat que sou 60 músics a el que és l'orquestra. Pot ser que algun d'aquest músic que està a l'orquestra també estigui a la coral? O pot ser? Algú us va passant de lloc a lloc? Són pocs, però sí que tenim, ara no em voldria equivocar, però crec que tenim 3-4 músics a l'orquestra que també canten a la coral. Però són pocs. A veure, al final sí que és compatible perquè no segem els mateixos dies, però, per exemple, ara casualment en aquests concerts que fem aquest cap de setmana, la coral també en té un. Per tant, a vegades també hi ha una mica de solapament de dates, perquè les dues formacions tenim una agenda bastant viva,
per dir-ho així. Ara en parlarem. Primer fem una miqueta així com de descripció. Vosaltres assageu, no sé si encara és vigent això, però em consta que assageu 3 dies la setmana a l'Aula Magna del Campus Catalunya. No sé si encara els dijous. Això encara és així o ha quedat desfasat? Sí, assagem els dijous. 3 dies a la setmana potser són les 3 formacions, refereixes, perquè la coral assaig els dilluns, si mal no m'equivoco, l'Orfeo assaig els dimarts i l'orquestra assagem els dijous. Sí, sí, cada dijous al vespre a l'Aula Magna del Campus Catalunya, correcte. Clar, i com deies, això al final també és un punt de sociabilització, no? Perquè no m'imagino, o sigui, com és? Teniu, evidentment, una formació musical, teniu uns objectius, feu un repertori, però clar, no deixa de ser també un punt, no?, de sociabilització i de trobar-se fora de lo que és la carrera en si. Sí, sí, clar, evidentment. Però mira, jo et diria que... És a dir, l'orquestra, i parlo per orquestra perquè és la part que em pertoca a mi, però em consta que també la coral també ho comparteix, no? Hi va gent amb una formació musical, que hi ha, en el cas, per exemple, l'orquestra, la majoria de músics que tenim han acabat el grau professional, que és el pas previ a començar el grau superior, que és la carrera, com si diguéssim. Per tant, són músics que tenen ja molt bagatge tocant amb el seu instrument, per tant, tenen un nivell musical molt bo, i també venen buscant els dos aspectes, no? Per una banda, la part social, que és molt important, la part de relació amb altres persones, estudiants, no estudiants. De fet, és molt curiós perquè nosaltres tenim un grup molt diferent, molt, molt heterogeni de persones, de professors, d'estudiants, exestudiants. Per tant, venen a buscar aquesta part social, però també venen a buscar una mica... objectius, no? Una sèrie de motivacions a nivell musical que no siguin només venir cada dijous, tocar una mica i marxar, que això està molt bé, però sempre l'intentem buscar, doncs, aquest punt més de compromís, aquest punt més d'objectius una mica motivadors, perquè els músics també al final això és una mica el que venen a buscar, no? I aquest és una mica l'ànima de l'orquestra. Mm-hmm. A part d'aquest component que dius, hi ha un accent, no?, en el que és l'orquestra de l'URB posat en compositors i intèrprets del nostre país, en això que anomenem, no?, també Carrer Major Quilòmetre Zero, doncs vosaltres el talent local. Sí, evidentment, evidentment. Això ha de ser una marca, un tret identificatiu de les nostres formacions, no? Són formacions amateurs, tot i que et diria falses amateurs, perquè és veritat que són amateurs, però dels amateurs que són tenim potser els amateurs més bons, no? Per tant, és un fals amateur, però el compromís ha de ser sempre amb el territori i amb el talent local, que en tenim molt, molt per descobrir i molt per potenciar. Ara, per exemple, en aquests concerts col·laborarem amb un jove, joveníssim organista de Vilafranca, col·laborem amb entitats d'aquí, vam col·laborar, vam gravar un treball amb la cantautora tarragonina Anna Dibori. Per tant, és una mica, volem que sigui la nostra marca, el nostre tret singular, no?, de l'orquestra, de tenir sempre col·laboracions amb el nostre entorn i de portar també la música a l'entorn més proper, a l'entorn de l'orquestra, a l'entorn de la zona de la universitat, perquè al final, si no hi hagués segurament moltes vegades aquest apropament de la cultura per part de la nostra orquestra i per part d'altres formacions que també tenim en el territori, segurament molta d'aquesta música no s'interpretaria. Mm-hmm. El 2015 tinc anotat que vau fer la Simfonia de Joan Guinjoan i també vau anar a l'Auditori. Per tant, feu territori, però també de tant en tant aneu pel país. Sí, sempre hi ha un balanç, no?, tot això, i a vegades també certs reptes també et poden donar una visibilitat que crec que també és important. Sí, sempre hi ha d'haver un balanç, però això al final són coses molt puntuals, eh? És a dir, si mirem tot l'històric de concerts de l'orquestra, diria que el 80-85% estan enfocats a casa nostra, no?, a les nostres terres, mm-hmm, tota la demarcació de Tarragona, Terres de l'Ebre, i al final és per on ens movem. Mm-hmm. Ara desvelarem una miqueta part de la teva biografia. Fa 31 anys tu vas néixer a la Selva del Camp, ets salvatà, i suposo que et fa il·lusió, doncs, ara podem parlar d'aquesta agenda més immediata que teniu amb l'orquestra de l'URB, que són aquests dos concerts, no?, d'aquest divendres i aquest dissabte.
fes-nos-en així una mica de tastet. Sí, em fa molta il·lusió. Em fa moltíssima il·lusió. La veritat és que bueno, tens aquest coquet, no? de jugar a casa i, a més, jugar a casa en un espai tan emblemàtic com és l'Església de la Selva i amb un instrument tan emblemàtic com és l'orgue que es va inaugurar el 2003 i del qual jo hi vaig fer quasi bé les meves primeres passes dins el món de l'orgue acompanyant misses i bé, coneixent aquest instrument. Sí, la veritat és que bé, és molt, molt il·lusionant, però també té aquest punt del que et deia, no? D'emoció i de tensió. De voler-ho fer bé, no? De quedar bé a casa, també, clar. Normal. Sí, perquè al final, doncs, t'ho estimes molt, no? I portes una mica el projecte que portes liderant, doncs, 3 anys, el portes a casa teva, muntes un projecte com és aquest concert que s'ha fet per promoció de l'Associació dels Amics de l'Orgue de la Selva i per tant, el muntes amb molta il·lusió, no? I bé, doncs, sí, és molt gratificant. Això serà, com deies, a l'Església de Sant Andreu Apòstol de la Selva del Camp. És a les 6 de la tarda de demà divendres i l'entrada és lliure. El meu company, o el nostre company de carrer major, Toni Mateos, em va dir que et preguntés que hi ha alguna mena de curiositat en la comunicació entre l'òrgan i l'orquestra. Sí. És dissabte, perdona, eh? Dissabte. 26 de novembre a les 6 i el diumenge i 27. 27 de novembre a les 7, és fàcil de recordar, 26 a les 6, sí. 27 a les 7, el fem a la Catedral de Tarragona, també amb un dels altres grans instruments de casa nostra. Sí, hi ha, a veure, clar, portar una orquestra en una església i tocar junt amb un orgue té moltes dificultats, no? La primera és a nivell físic d'espais. I la segona també és que fa que la distància des de on toca l'instrument, des d'on toca l'organista i fins a on es situarà l'orquestra, que se situarà a sota, just a sota de l'orgue, en el cas de la Selva, i a l'altar, en el cas de Tarragona, clar, fa que l'organista moltes vegades no pugui veure el director, no? I, per tant, aquí doncs, ens ajudem de la tecnologia una mica doncs, perquè hi hagi aquesta connexió que és tan important en un concert d'orgue i orquestra. Hi ha una càmera que enfoca... És a dir, l'organista dalt té una càmera enfocant el director. Per tant, és el punt una mica de dificultat, no? Aquesta seria la dificultat. D'en Berenguer Montserrat, com deies, que serà aquest organista, no?, que participarà en aquests dos concerts de dissabte i diumenge. Dissabte a la Selva, diumenge a la Catedral de Tarragona. És el mateix concert. La diferència que hi he trobat és allò com el joc de les 7 diferències. A la Selva és entrada lliure i a Tarragona és entrada amb taquilla inversa, no?, que ara n'hi diuen. Sí, bueno, els dos llocs és entrada lliure, eh? És exactament el mateix. La diferència és que a la Selva doncs, l'organitza l'Associació dels Amics de l'Orgue i també l'Ajuntament i a Tarragona l'organitzem nosaltres com a orquestra. Llavors, bé, per cobrir una mica les despeses hem posat aquesta entrada lliure amb taquilla inversa. Sí. Mm-hmm. També en la descripció d'aquest concert que fareu es diu que es mostrarà l'orgue en diferents rols en relació a l'orquestra. Explica'ns això, els que no som coneixedors de tot aquest món musical. Sí, jo t'ho explico, però els que vinguin al concert ho tornaré a explicar. O sigui, que els animo. Ara faré un tastet molt petit, perquè si no, si ja faig tot el rotllo aquí, després la gent que viu al concert em dirà, ostres, això ja m'ho sé. Però, bàsicament, amb línies generals, hi ha dos recorreguts en aquest concert, no? Quan l'estàvem ideant, després de la proposta dels Amics de l'Orgue de la Selva, vam estar pensant també amb alguns músics de l'orquestra com podíem enfocar aquest concert. I, per una banda, hi ha un recorregut cronològic històric musical, és a dir, el concert comença amb Lully, que és un compositor del barroc mitjà, i acaben 100 anys, que és un compositor del romanticisme tardà. Per tant, entremig passen més de 200 anys i passem per compositors com Bach, Händel, Mozart. Hi ha un recorregut històric i el segon viatge que proposàvem en aquest concert, que és el que deies tu dels rols, és de presentar una mica de quina manera es poden interrelacionar aquests dos instruments. És a dir, no estem gens acostumats o de fet no és molt normal
escoltar un concert d'orgue i orquestra. Sempre escoltem o l'orgue o l'orquestra. Per tant, volíem visibilitzar d'alguna manera de quines tres maneres s'interrelacionen aquests instruments. Primer, les dues primeres peces que farem, l'orgue adopta un paper del baix continu, que això és una de les coses que explicarem en el concert, és una tècnica compositiva del barroc, és un instrument acompanyant de l'orquestra. Segon, adopta, amb les dues obres següents, en el Händel i el Mozart, adopta un paper de solista. Per tant, en aquest moment, l'orgue ja és l'instrument principal i dialoga amb l'orquestra. I tercer, l'orgue es planteja com un instrument més de l'orquestra simfònica, que és aquesta sinfonia de Saint-Saëns. Doncs Miquel, Massana i Cogul, ho hem de deixar aquí perquè ens fan fora. Fem una breu pausa i tornem. Gràcies per venir a Carrer Major. Gràcies a vosaltres.